¿Estáis listos, chicos? ¡Sí, capitán! ¡Más fuerte! ¡Sí, capitán! Él vive en la piña debajo del mar. ¡Bob Esponja! Cuerpo amarillo absorbe sin más. ¡Bob Esponja! El mejor amigo que puedes tener. ¡Bob Esponja! Igual que los peces, él puede flotar. ¡Bob Esponja! ¿Listos? Bob Esponja, Bob Esponja, ¡Bob Esponja! Bob Esponja ya llegó. ¡Ja, ja, ja, ja! El meu somni lent, que la pausa en calma, recorre els camins amb cançons senzilles. Bon dia, avui estem a Guimerà, a un poble molt conegut per les seves festes medievals i el seu castell. Avui em passaré les 48 hores en aquest poble. Bon dia, com es diu? Paula. I tu? Jana. Totes aquestes ovelles són vostres? Sí, són nostres, I per què aquella està apartada? perquè hi va haver un accident amb el seu pare. I què va passar? Doncs que li va donar una cornada al cor i va morir. Adeu. Adeu. Bon dia, com es Bon diu? dia, Adam. I què t'ha passat al braç? Em va tallar el braç amb una espasa a la festa medieval. Uau, m'he quedat de pedra, mira, mira. Adéu. Adeu. Bon dia, com es diu? Júlia. Quin nom més bonic, Júlia. Quants anys té? 93. Amb 93 anys deu d'haver vist passar de tot en aquest poble, no? Em tindria que preocupar, perquè he vist uns quants accidents, em tindria que preocupar d'algú? Sí. Ah, doncs, bueno, adeu. Gràcies per aquest avís. Ens veiem aquesta nit si estic viu. Gent de Guimerà, sou molt bona gent!
Escúchame, el mundo exterior es un lío. La vida bajo el mar es mejor que todo lo que tienen allá arriba. Tú piensas que en otros lagos salgas más de peso y sueñas con ir arriba. Hay equivocación. No ves que tu propio mundo no tiene comparación. ¿Qué puede haber allá afuera que cause tal emoción? Bajo el mar, bajo el mar, vive serena, siendo sirena, eres feliz. Ellos trabajan sin parar y bajo el sol para variar, mientras nosotros siempre flotamos bajo el mar. Adiós, adiós.